Una de les primeres propostes que varen sortir de les assemblees que se varen començar a Manacor ja fa 3 setmanes va ser es dedicar un dissabte a fer una diada. Avui, després d'una feina intensa, col·laborativa, en xarxa, aquesta diada és una realitat. Està seguint un dia màgic perquè el poble s'està mostrant a ell mateix. El poble s'està mostrant la seva capacitat de creativitat, de comunicació, d'inquietuds. Tenim taules de comerç just, estem tenint debats, estem tenint tard, estem tenint comunicació. El poble se mostra i el poble s'agrada. La nostra democràcia ha estat segrestada per una sèrie de poders financers, per una sèrie de poders fàctics que el que han fet ha estat manipular les ordres, manipular les regles del joc per fer que el sistema estàs en el seu servei. Aquest moviment el que està pretenent és que el poble se torni a juntar a les àgores, tornar a xerrar entre tots i veurem de quina manera tornar a recuperar el poder de la democràcia que hem estat lluitant entre tots des de fa molt de temps. Les places s'estan convertint una altra vegada en un lloc allà on la gent comparteix idees, comparteix experiències. El tema dels banys és un tema recurrent a dins d'aquestes assemblees i dins d'aquestes xerrades. Està clar que durant uns anys ens hem emmalaltit de codícia, d'ambició. Hi ha gent que ha guanyat molt de dobbes amb aquest moviment de codícia i en aquest moment és que està pagant els plats romputs, som tots. Per jo, 5M significa revolució, significa participació i significa reflexió.